Exposició Misser Mascó, 74 anys després de néixer, esta comissió, per fi, han tocat la glòria, igual que la toquem, la cremem. Molt bona nit, Ferran Maria Bonico. Nosaltres estem així als peus de Cromàtica, mai millor dit, aquesta preciositat de David Sánchez Llongó, que s'ha emportat aquest primer premi de secció especial. Que merescut, que bonico, eh? Jo, després quan parlem bé li faré unes quantes preguntes, perquè és que això no es paguen diners. Sí, sí que es paguen diners, però després parlarem també del pressupost. Però mireu en què estem així ara mateix, en tots els representants d'esta comissió que estan desvanits, ho hem dit Manolo, però jo tinc una primera pregunta. ¿Vos esperàveu alguna cosa? Perquè vos vau eixir del casal per a veure aquest veredicte. Bueno, yo os cuento porque eso también me han dicho que hay gente que dice, ya lo sabían, lo hemos hecho toda la vida así. Quiero decir, no somos dudosos de nada porque como nunca hemos tenido ni un primero ni un segundo, siempre lo hemos celebrado así. Nosotros salimos aquí a la falla, lo hacemos tanto el día de la infantil como el día de la mayor, ponemos un altavoz, nos conectamos a cualquiera de las emisoras de radio que lo está haciendo porque además tiene fácil explicación. Nuestro casal es pequeño, nuestro casal cabemos sentadas aproximadamente unas 70 personas y nuestro casal en falla no está operativo. No lo hemos hecho nunca, es que ya me han dicho, lo sabían, porque estaban ya en la calle al lado de la falla. No era intuïció, era tradició. Es una tradición de toda la vida, no, faltaría más. Manolo, mira, ahir vaig tindre ocasió de parlar amb una companya, Pepa Gómez, que em va traslladar una cosa que li vas dir que a mi me va ressonar bona cosa. Dius que estàs vivint uns dies pràcticament màgics, perquè tot està ocorrent, totes les coses boniques estan ocorrent molt prop d'un punt on tu nasqueres, ¿no? Sí, yo vivía a 50 metros de aquí. Yo soy escolapio de toda la vida, vivía en Doctor Moliner 2, casa de mis padres, vivo actualmente en Doctor Rodríguez Fornos, que es la calle de la Consejería de Sanidad, por tanto, en ese sentido, es que es mi vida. Ahí estaba la bodega Zarzo, que para lo que somos un poco más mayorcitos, pues nos acordamos perfectamente, el ultramarino sigue siendo el de toda la vida, la farmacia sigue siendo la misma de siempre, el barrio ha evolucionado, pero este trozo de barrio es la milla de oro, sin duda alguna, de Misser Mascó, en el sentido más sencillo de la palabra. D'ahí esa reacció natural. De Manolo. És que hem de parlar de la reacció de Manolo. Sí. Manolo, perquè t'has fet viral. Com és esa imatge? Lo que pasa es que yo soy así, yo soy muy brutote de pasión, ¿no? De sentimientos. Yo vivo la vida apasionadamente, ¿no? Y no sé, es una reacción. Luego cuando he visto los memes, yo he visto los vídeos, yo he visto los sticks, eso como se llaman, que no sé cómo se llaman, me da un poco de vergüenza, pero fue natural, lo tengo que prometer, que fue natural. I abans de tancar la paradeta d'esta connexió, jo m'agradaria parlar amb Lucía i preguntar-li que si Manolo es espontani, Lucía també. Sí, totalmente. Esa noche yo creo que lo demostramos. ¿Cómo has viscut estas fallas tan especials? Estaba siendo un año maravilloso, siempre lo he dicho, pero esto ha sido el colofón ya para terminar un año increíble. De verdad, ha sido un regalo maravilloso. I tant de bo continuï i culmini avui en esta nit de la cremà d'esta falla cromàtica. També tenim a Anna, a Nela, a Bruno, Hugo, que ens han acompanyat en esta connexió fantàstica i que volíem també acostar-los també a esta representació d'esta falla magnífica que cremarem en uns instants. Maria, Ferran. Efectivamente, Ferran, a esta falla guanyadora, la triomfadora d'aquestes falles 2023, li queden ja pocs minuts de vida, així que anem a mirar-la per última vegada, esta falla anomenada cromàtica, tan rica en colors, tan rica en formes, tan rica en ninots, ja té tots els elements pirotècnics al seu voltant, ja està completament preparada, estan fent-se les últimes fotos, els fallers i falleres, diguem hola, perquè volen tindre esta falla per a recordar-la sempre, perquè és la falla del primer premi, la falla guanyadora de les falles de 2023. Com dic, vaig a mirar l'hora exacta, són i 18, queden 12 minuts per a que prenga foc. Ha començat el ritual del foc a Exposició Misser Mascó. Primer premi d'especial d'enguany amb aquesta falla que tot el món ha admirat durant estos dies. Cromàtica.
Ahir estem veient ja el castell, puntuals, Joan? Són ara mateix Puntualíssims, de fet. les 10:27 de la nit. Estava previst que començara este castell a les 10:30 i ahir estem veient-lo ja, a esta hora. Un castell que els deixem disfrutar de bona gana i que és, diguem, els prolegòmens d'eixa cremar que ens han explicat de part de tant l'artista faller com el pirotècnic que haurà de fer-se càrrec de la seva crema, que no tindrà major complicació, tot i que les dimensions de la falla són realment imponents. Veiem en aquests moments la cara de Lucía, que és la fallera major d'esta comissió que enguany, insistim, ha fet història. Per primera volta en 40 anys han aconseguit emportar-se aquest primer premi de la secció especial. Disfrutem una miqueta del foc i, si de cas, després els expliquem més coses. Espectacle de la pirotècnia Lluc, de Faura, ens ho contava Miguel Ángel, que ho tenien tot preparat, però que havien hagut de canviar Sí, aquest espectacle pirotècnic en un principi, perquè a priori no es pensaven que anaven a convertir-se en els guanyadors d'esta secció i han hagut de canviar els plans, estava explicant-nos precisament el pirotècnic, i que a més tindrem ocasió de veure-ho tot seguit, i aquest espectacle pirotècnic tindrà una característica molt particular i fins i tot una sorpresa, ens ha dit fins i tot. Però nosaltres ho hem dit malament, en un principi parlàvem de cortines de llum, serà una cosa similar, ell parlava de cascades pirotècniques, no? Una cascada de pluja blanca, concretament. I això mostra el que ens deia Manolo abans, el seu president, que realment no se ho esperaven, aquest resultat, i que estaven al carrer com fan de forma tradicional. Com fan de forma tradicional, no? Clar. Perquè molts havien especulat precisament que hi havia moltes persones que estaven explicant-nos que efectivament semblava que intuïen que anaven a guanyar aquest primer premi, però que el remat era una tradició de la pròpia comissió, això d'esperar el resultat de la lectura dels premis en el carrer. Veiem també les falleretes infantils, bessonada, per cert, bessonada. Anna i Nela. Mentre continua evolucionant esta imatge aèria gràcies al dron que estem veient i també les imatges que ens ofereixen els companys i companyes de realització. De moment, ixe que acabem de veure, en un principi seria este prolegòmen, este castell de focs, i en un principi també seria el moment en què començarà aquesta cascada de llum que envoltarà esta falla impressionant. Per la televisió, pel monitor, encara es veu de forma més impressionant i amb el detall dels planos curts encara es pot apreciar millor, a banda, òbviament, també, d'aquestes imatges de dron que ens mostren perspectives insòlites de la pròpia platja, anava a dir, la pròpia falla. Sí. I la plaça, evidentment, l'encreuament de carrers. Per a les persones que no siguin de València, i per a que s'ubiquen una miqueta, diguem que el barri de l'Exposició és un barri de la ciutat de València dins del districte del Pla del Real. Està delimitat pel començament del passeig de l'Albereda i el Jardí del Túria, a l'oest del carrer General Elío i els Jardins del Real, al nord de l'avinguda Blasco Ibáñez i a l'est l'avinguda de Suècia i el carrer d'Amadeu de Savoia. Alguns dels principals són ixe que veuen, Miser Mascó, des de l'aire d'est a oest, i també el Doctor Moliner, que travessa el barri de sud a nord.
I estem tenint ocasions de veure detalls molt peculiars i molt particulars d'esta falla que probablement, si estàs baix del tot, Berta, no els aprecies. I des d'ací sí que tens ocasió de veure-ho i de disfrutar d'aquesta gamma immensa de colors, cromàtica, ho diu tot el seu nom. Vinga, Pantones, totes les modalitats de Pantones, i a més estan molt assenyalats, no? Sí. Ahí veiem aquest conglomerat mitològic, ahí es veu este mussol, i també veiem ahí aquests vidres, no? Perquè ho hem estat comentant, sí, que porta vidre, fum i aigua. I aigua, elements que en un principi no t'esperes en un monument faller. A més, és que era molt bonica també de recórrer pel mig, encara perquè encara està ahí present, poquet li queda. Era molt bonica recórrer-la i poder entrar per el seu interior. Estem veient els veïns, que tu també comentaves, no? Parlaves del barri. Els veïns també estan contentíssims perquè per fi tenen este primer premi així a casa. I ens ho estava comentant també el president Manolo Mas, que havia viscut, diguem, uns dies pràcticament llegendaris, no? Per a la seva vida personal, no? Que diu que pràcticament en 4 o 5 dies li han passat moltes coses boniques, molt prop d'on havia nascut i d'on havia crescut, i ens ho ha explicat, i ens parlava dels comerços, del barri i del carrer, i de com de fantàstic havia estat precisament el fet d'emportar-se aquest primer premi. De fet, estem veient en aquests moments amb aquesta cara d'emoció, un plano general més també d'esta magnífica falla, quan intuïm en un principi, perquè estem veient en aquests moments imatges de la Fallera Major, de l'artista que ha fet possible aquesta magnífica falla, intuïm que d'un moment a un altre serà el moment de fer l'encesa i veure aquesta magnífica cortina de la qual ens parlava el pirotècnic. Candidats a la presidència, que també veiem en color blau, un color molt característic en aquests moments del color de l'oposició, el color blau, però també el color groc en aquest cas, que ens parla del mal ús de la premsa, efectivament, del sensacionalisme, i posava alguns exemples també al peu d'esta falla. No. Estàvem parlant a des, Berta, que havien estat molt puntuals en el llançament del castell. Però és que resulta que tenim entès, en un principi ens comuniquen que hi ha algun problema amb alguna mànega dels bombers que no acaba de funcionar, i fins que s'asseguren que aquest element, per tal d'extingir el foc, estiga plenament disponible, òbviament no pot començar la crema. Sí que se senten alguns xiulits per part del públic, que s'impacienta, naturalment, perquè s'ha fet l'hora, i tot i que hem dit a des que han sigut molt puntuals, això sembla que aquesta incidència, que m'imagine que no tardarà molt en resoldre, començarà a cremar, que tots estem esperant amb moltíssimes ganes. No em deixa d'admirar, de veure este plano tan xulo, tan impressionant, i com es veu efectivament com s'arremolina la gent al voltant del perímetre de seguretat, perquè tot això està superpremit. És que, a més d'este dron, Joan, durant totes aquestes falles hem tingut un desplegament tècnic i humà, també. Hem tingut, durant les mascletaes, una càmera slow. L'he vista i me pareix que fa un efecte impressionant. Li dona un plus, un valor afegit a la retransmissió, i a la mascleta, que ja en si mateix és un espectacle brutal. Veure com esclaten aquests masclets ha sigut espectacular. Ens ho deien els mateixos pirotècnics. També en l'ofrena teníem una càmera de cine que es veia... Sí? Això no ho sabia jo. En alta qualitat, una Steadicam, que ens donava unes imatges com mai havíem vist en l'ofrena. Una ofrena que ha sigut llarga, però ha sigut molt bonica i molt seguida per tots vosaltres.
Així que moltíssimes gràcies des d'ací. Això també volíem agrair-ho molt, Sí. no? Tot el fet de que vostès hagin fet seguiment de tots els actes que els ha portat a casa a Punt Mèdia a través de les distintes retransmissions, a través dels habituals mascletals, però també, òbviament, amb aquest programa especial de la planta i també programes especials com este mateix que estem duent a terme, el de la crema, i per descomptat volem insistir en l'agraïment pel seguiment que ens han donat i per haver-nos fet costat i companyia durant totes aquestes festes falleres i de la Madalena. Us recordem que avui mateix també hem assistit a aquesta Madalena Vítol que ha culminat les festes fundacionals de la capital de la Plana. Fins i tot en les tàpies, com estem veient, la gent es posa i se situa per admirar l'espectacle que confiem que comença en breu, la crema d'este primer premi cromàtica de les falles del 2023. Veiem en imatge en aquests moments tant a l'artista David com a la fallera major que continuen en l'espera de les indicacions per tal de posar en marxa la crema d'esta falla que ha de ser imminent. La Sí que metxa. veig la metxa. La tenim ahí. Això és el que s'ha d'encendre, això és el que ha de començar a cremar per tal de que comenci realment l'espectacle. I no sé fins a quin punt això s'està retardant per culpa de la famosa mànega de la qual ens han parlat o si és per una altra classe d'incidència. El que sí que sembla que els xiulets han parat una sí, han parat un miqueta. poquet Sembla ara. com que la gent diu, mira, va, què serà esta la mànega? Què serà esta? Esta Que ja funciona. funciona. Esta funciona, esta va bé. A priori, va bé. Sembla que era esta, efectivament. Crec que Ara sí. hem tingut fins i tot en imatge El moment. el moment en què començava a funcionar la mànega. I ara, la imatge més esperada de totes. Ahí está Juanmi preparant esa metxa. I a l'artista, el Manolo. president i La fallera major, major, Lucía Bartolomé. preparadíssims. El senyor pirotècnic li dona Manolo anima Manolo les animant a masses. les masses. No s'adona que va començar la crema, per fi sí que s'ha donat. I tindrem ocasió de veure com s'encén este primer premi de les falles del 2023. Exposició Miser Masco. Que comença l'espectacle. Per fi estem veient aquesta cascada de llum que envolta este primer premi d'especial i que, com estem comprovant també, fins i tot des de l'aire, comença a fer cremar esta falla preciosíssima i plena de color per a recomençar el cicle. I la gent, Joan, es preguntarà Això crema ràpid, eh? què esclafit, Sí, sí. quants bitllets s'estan cremant? Quants bitllets? Tu portes el compte? El porte, són 160.000 euros. Atenció, que s'estan cremant ara mateix. 160.000 euros. Que no els dolen, no els que dolen, els fallers i falleres. Perquè els val la pena, i jo crec que el fer el gasto, que és un gasto important, i que suposa un sacrifici important i que òbviament estem parlant d'una comissió amb bona cosa de fallers i de falleres, però és ben cert que invertir en monument, invertir en falla és una opció que me pareix que és molt encertada en este cas
perquè al final les falles són sobretot la construcció d'aquestes estructures. Després ja venen altres festes, però l'essència de les falles òbviament són les pròpies falles. Crema bona cosa i crema molt ràpid. Mare meva, està sent una crema d'aquelles de pim-pam-pum, Rapidíssimes. Sí. Ja van caient alguns dels monuments d'este remat en dos parts. Hem d'insistir, estàvem parlant d'una falla molt peculiar, estàvem parlant d'una falla en dos, que hi havia dos trams, se podia travessar. Hem tingut ocasió també de fer-ho esta mateixa vesprada, quan hem arribat al punt de directe, hem tingut ocasió també de fer unes quantes voltetes a esta falla i se pot travessar, se podia, ara no es pot travessar, ara veig qui prova a travessar això, saps? Però que bé, escolta, està sent una crema magnífica i sembla que hi ha alguns elements que Es resisteixen. que s'escapen un poquet, no?, a la força del foc. Sí que perquè estan una miqueta, diguem, en la perifèria de la pròpia falla i sembla que s'escapen una miqueta, però sembla que alguns estan aguantant bona cosa. Són hipnòtiques, aquestes imatges. Jo Sí. sempre ho pense Sí. quan ho veig en la televisió, que la crema és hipnòtica. Demà és per a deixar-se dur, pense jo. El joc del foc, que ens proporciona unes imatges realment, com bé dius, hipnòtiques. I Carmen Alborch, ho hem de recordar. Ahí està. Ahí Mira, està, cau aguanta i el s'ha ninot. I el drac, que crec que està al tall de caure-li la cua. Mira, pum, ha caigut la cua del drac. Este era un detall, este no l'havia vist jo. Gràcies a esta casa, gràcies a les imatges que ens proporciona la televisió de Punt Media, hem pogut veure precisament este detall. Van caient. Van caient amb ganes. El Marc, on tot el món es feia fotos. Quantes fotos s'han fet en eixe Marc? Veuran en l'Instagram d'eixe Marc. Sí. Això i un arquet de brossa. Li haurà caigut la cua al drac, però el drac continua. Però ahí està. Aguantant com un jabato. En la part més alta, de la falla. Sí. Pràcticament consumida en qüestió d'uns poquets minuts, llevat d'algun ninot valent que encara aguanta i com este que tenim en pantalla o el propi drac que culmina esta falla, que aguanta, així el tenim. I en este punt, quan són, Berta, les 10 i 44 minuts de la vesprada, podem donar... De la nit, ja, Joan, de la nit. He dit vesprada, és que ja no sé en quin moment del dia estic. Podem donar per tancada esta retransmissió. Ai, ja ha caigut. ese drac. Entre el públic, aplaudiments. Estaven tots esperant que caiguera, I ha sigut, diguem, el colofó d'esta crema. Amb esta caiguda i amb el goig i l'alegria d'haver-los acompanyat durant este programa especial i durant tot el període de totes les falles, els diem adeu des d'ací, des de la comissió